bé, avui hem tingut una cursa d'esquí de muntanya organitzada per l'Esquí Club Camprodon i Vallter 2000. És la Crono Vallter 6.0 FGC Mountain Series. La veritat és que bé, ens ha fet un plaer poder-la fer. Havia d'estar en una estació germana com és la Molina, per condicions adverses no s'ha pogut fer allà, i bueno, encantats de la vida d'haver pogut doncs, celebrar-la aquí i adelantar el calendari. I bé, tot i les condicions complicades, bueno, hem pogut fer una pujada, jo crec que la gent ha disfrutat. Aquí estava previst inicialment fer dos recorreguts, el llac fins a dalt a Bastiments i el curt fins a Marmotes. La veritat és que degut a la mala visibilitat, degut al fort vent, degut a que la neu és molt gelada a dalt, el que s'ha intentat és fer un recorregut divertit al voltant de la pista, sobretot prevalent la seguretat dels participants. I bé, no, a nivell personal era la meva primera cursa de l'any i bé, el resultat és molt, molt positiu perquè, bueno, a part de guanyar m'he trobat molt bé i bueno, ha sigut una mica la primera presa de contacte de cara a la temporada que vindrà i que ens prepararà grans objectius com Campionats del Món i Copa del Món, no? Després, bueno, crec que dintre del mal temps i de la borrasca aquesta que ha entrat de vent i neu s'ha pogut fer una cursa prou digna i bé, crec que bueno, servirà per també anar engrescant una mica tota la gent que faci esquí de muntanya a nivell de Pirineu i a nivell català. Bé, m'he trobat molt bé, el que passa és que bueno, feia molta fred i molt de vent al principi i això ha fet que potser al principi no pogués acabar d'exprimir-me del tot perquè havies d'estar lluitant contra el vent, que et movia, que gairebé et tirava a terra i així, i bueno, en el moment en què una mica la meteorologia s'ha calmat una mica i he pogut obrir gas i bueno, m'he trobat francament bé. Bé, ha sigut una cursa bastant ràpida, que de sortida ja ha sigut així amb un bon ritme i bueno, jo crec que al cap de potser uns 10 minuts de cursa s'ha complicat la cosa perquè hem arribat a una zona on feia molt de vent i també estava gelat i bueno, s'ha endurit una mica, s'ha fet la prova més tècnica i s'havia de vigilar de no relliscar i a la vegada doncs, el vent t'impedia avançar amb facilitat. Però bueno, ho hem superat i després ja venia una zona més planera i ja hem acabat d'arribar dalt. Jo més aviat tenia una mica més de por en mi mateixa, no tant amb els rivals i això perquè no estic acostumada a fer curses d'aquest estil i aleshores doncs, per mi ja era com una cosa nova i tenia com una mica la incògnita de com em trobaria i com tècnicament resoldria les dificultats de la cursa. Comencem una temporada doncs, bueno, una gran selecció catalana, un centre de tecnificació ple al 100% i bueno, l'objectiu doncs, som aconseguir com a mínim els èxits que vam aconseguir l'any passat. No? I això és el que intentarem fer des de l'àrea tècnica de la federació.